Moltes gràcies, senyor president. Senyor conseller, l'objecte de la meva pregunta no és parlar de l'instrument que suposa Feria València en el context de l'economia valenciana, que és molt important i de futur. Tampoc és parlar de la situació actual de Feria València, sinó d'un tema específic, concret, que ens afecta a tots, perquè estem parlant de diners públics. I és que l'Institut Valencià de Finances va realitzar, sense cap anàlisi, m'agradaria que donara aquesta informació, aquesta informació que ve d'un informe realitzat per la Intervenció General de la Generalitat. Li haurem de fer un monument a aquest interventor general perquè està donant una informació que fins ara no era massa rellevant. Podíem convidar a que vinguera a aquestes Corts, però aquest cap anàlisi per al qual es va derivar que la Generalitat donava el Consell un aval a Feria València, resulta que segons aquest informe públic de la intervenció, obliga al Consell a pagar en diners públics 1.227 milions d'euros per la seva condició d'avalista. I per tant jo li demane quina valoració li mereix la concessió d'aquest aval, què ha fet per a reparar aquest dany públic de les arques públiques i quines mesures pensa prendre sobre aquestes conseqüències gravíssimes per als diners de tots els valencians i valencianes. Moltes gràcies, senyor Morera. Sí, gracias, presidente. Señor Morera, me ha gustado cómo ha empezado su intervención. Dice usted que apoya lo que es la institución básica y crucial para la economía y el comercio valenciano, como es Feria Valencia. Usted valida lo que es esas muestras de apoyo, ayuda y colaboración de la Generalitat Valenciana con Feria Valencia. Deduzco eso de sus palabras, lo cual me alegra sobremanera porque estamos de acuerdo el Partido Popular y Compromís en apoyar Feria Valencia. O sea que estamos en la misma línea, en el mismo camino de ayuda y de apoyo a lo que es Feria Valencia como motor de la economía y del comercio. Dicho eso, ha dicho 1.227 millones de euros, en su caso sería 1.027 millones de euros, y ha hablado de aval bancario. En ningún sitio se comenta de que los pagos que realiza la Generalitat es en su virtud de aval bancario. Nadie ha reclamado a la Generalitat Valenciana como avalista los pagos en Feria Valencia, pero se lo voy a explicar para que usted no tenga ningún tipo de duda. Vamos a ver, la Generalitat Valenciana ha firmado con Feria Valencia distintos contratos y convenios, un contrato de garantías y de coordinación, dos convenios de colaboración en 2002 y 2007, y ha firmado también un contrato marco. En esos contratos lo que dice es que la Generalitat Valenciana ayudará, colaborará y apoyará a Feria Valencia en lo que es la gestión ferial. Y le voy a leer de forma literal. Establecer un marco de financiación es el objetivo de estos contratos, tanto marco, programa y los convenios de colaboración, que permitan hacer a Feria Valencia hacer frente con los ingresos generados por su actividad a la financiación, a la amortización y a los intereses. Primera idea que le tiene que tener claro. La financiación la devuelve Feria Valencia. Quien está obligada a atender esa financiación es Feria Valencia. Y la Generalitat Valenciana lo único que hace es, como su propio nombre indica, convenio de colaboración. Colabora, ayuda y apoya a Feria Valencia para mantener esa financiación y con ello garantizar la sostenibilidad y viabilidad de Feria Valencia. También le digo otra cosa. El convenio habla de importes subvencionados. En ningún caso se fija la posición de la Generalitat como avalista. Y se lo explico para que lo entienda. Un avalista se le exige los pagos cuando el deudor principal no atiende a esa financiación. En ningún caso, en ningún momento, se ha pedido a la Generalitat Valenciana que pague esas cantidades en condición de avalista. Y, en definitiva, lo único que está haciendo la Generalitat Valenciana es apoyar a Feria Valencia y dotarla de viabilidad y sostenibilidad de Feria Valencia, dado la institución crucial que representa para la economía y el comercio valenciano. Gràcies, conseller. Gràcies, senyor president. A Feria València, sí. Al saqueig organitzat de les arques públiques, no. I és el que estem parlant. Ho ha revestit vostè com vulgui, però el 2009 Feria València ja no pagava les seues obligacions. I, per tant, amb diners públics, com ha quedat demostrat en l'informe de la intervenció i del Consell Jurídic Valencià, és una entitat pública, però els diners i les despeses i els saqueig i totes les juergues i saraus que s'han organitzat en Feria València són privats. Jo li demano, senyor conseller, què està fent el Consell per a buscar els responsables del saqueig organitzat en Feria València, en els sobrecostos i després en totes les targetes Black, targetes Caloret, perquè no paraven de funcionar aquestes targetes, les targetes Caloret.
Entre altres coses perquè les gastava doña Rita Barberà, alcaldessa de València. Les gastava Alberto Català. Les gastava Belén Juste. Mira per on, consellera del Consell del PP i actual diputada al Congreso de los Diputados. I les gastava el senyor Carlos de Vargas. Per cert, en processos judicials per saqueig organitzat de les arques públiques. Jo li demane al meu Consell que ja que ens toca pagar, perquè vostè no ho ha explicat, perquè des del 2009 els responsables de Feria València no paguen les seues, el que va suposar els sobrecostos i les despeses d'ampliació de Feria València, no paguen, i resulta que en els pressupostos de la Generalitat cada any ens toca pagar entre 30 i 35 milions, una xifra escandalosa, com són diners públics, jo li demane si vostè està mirant i auditant el deute il·legítim d'aquells que han saquejat i han usat els diners públics per a finalitats que no eren les públiques. Perquè vostè m'ha d'explicar i vostè ha d'investigar si viatges a Patagònia són finalitat pública, viatges a Costa Rica, a Colòmbia. El senyor Alberto Català tindrà que explicar molt els seus viatges a Colòmbia, a fàbriques textils, a l'hotel Edén, al lago de Zurich, a l'Edén. Clar, tots sabem que en Zurich hi ha allí pues, una fira molt important. O al Molin Rouge. Què se fa en contractes al Molin Rouge? Això són diners dels valencians. Això són diners públics. I mentrestant la targeta caloreta de Feria València anava gastant aquests diners. I quan se'ls va acabar els diners per a pagar tots els sobrecostos de Feria València, que és un instrument important per a la nostra economia, senyor conseller, per això estem així, per defensar-la. Defensar-la dels saquejadors, de les targetes caloret. I el que ens preocupa és que vostès, després de l'informe d'intervenció, no hagin mirat qui s'ha gastat els nostres diners, qui ha incurrit en sobrecostos, que no hagi rigor, que no hagi transparència, que no sapiguem els costos d'aquestes targetes black, targetes caloret, en què s'han gastat els nostres diners. I tinguen que ser el conjunt dels ciutadans els que tinguen que pagar fins al 2029 perquè han deixat vostès hipotecada i arrasada la solvència econòmica de la Generalitat Valenciana, tinguen que pagar tots aquests desmans. I li demanem a vostè, senyor conseller, que ens consta que és una persona de rigor i sèria, si després de veure que l'aval no tenia cap informe, tenia informe l'aval, en què s'han gastat els diners? Perquè és que ens toca pagar a vosaltres. Ha fet vostè una investigació per a saber els sobrecostos i les targetes caloret a la butxaca de qui han anat a parar? Gràcies, sí, senyor Morera.